Hola, què tal? Soc el Mateu, coautor i compositor de Bruna el Musical, i aquest vídeo és per informar-te de que Bruna arriba en format de taller. I què vol dir això? Doncs que ara teniu a disposició aquest espectacle per fer-lo vosaltres mateixos i mateixes i portar Bruna Musical al vostre escenari. Si ets una escola de primària o secundària, si ets una escola de teatre, si ets una entitat de teatre d'un poble o un ajuntament i vols acostar aquest espectacle a la vostra gent, ara ho pots fer. Posem a disposició tot el material perquè pugueu escenificar Bruna el Musical. I això ho podeu fer de dues maneres. Podeu fer vosaltres la direcció o la producció des de zero o bé ens delegueu aquestes tasques a nosaltres per fer Bruna amb la vostra gent i el vostre espai. Històries que